Hola, Bones. em sents tu a mi? Jo tu sí que et sento. Què tal? Bé, i tu? Molt bé. A veure si va Bé, vinguent més gent. sí. Per Jo la cert, novel·la no l'he vist, eh? Jo ja, només he doblat la Floreta i sé poca cosa, així que... tranquil·la. Per cert, Digue. que has vist a la Floreta amb 17 anys? El 17. Amb 17 anys? No. Que la vols veure? Sí, Doncs clar. Sí, ara sí. mira-la. 17? Ah, bueno, pues más o menos. És a dir, Sí, està més o menys igual, eh? No hi ha molt de canvi. són la cara més allargada, tot això. És a dir, Sí, sí que es nota que ha crescut, però tampoc tant. sí, per això. Bueno, és Mira. guapa la Floreta, Sí, eh? mira, i aquesta és una il·lustració de les novel·les en si, d'aquí també se la Ah, veu. bueno, aquí ja es veu. Mm. Sí, sí. Més primeta, més estilizada. Sí, Sí, sí. són totes així les noies. Pues mira que la Floreta Sí, va començar bé, però després va agafar protagonisme, no? sí. Mira, això és una pregunta que, a veure, al Japó, la Ikue Otani, que es diu, és la veu de la Floreta japonesa, també va fer quan era una bebè. Tu a la Floreta la vas doblar de bebè? O només quan tenia... Sí. Doncs... Bueno, jo vaig començar doblant la Lala, com ja sabeu. Sí. La Lala sí que I la Lala et sortia molt poquet. Mm. Què va passar? La directora, bueno, va veure que sortia un bebè. I com que jo feia moltes veus diferents, de nen, de nena, de noia, de dona, de iaia, va dir, bueno, fes aquest bebè, que no pensava que agafaria protagonisme, no? Sí. Diguem, bueno, agafaria, sí, sortia bastant. Mm. I llavors, bueno, vaig fer el bebè i el bebè va agafar protagonisme. Sí, No dic que recordo fos la temporada. protagonista, però que va agafar protagonisme. Llavors, clar, vaig tenir que seguir fent la Lala i la dos personatges. Bueno, la Lala sortia poquet. Mm. Era com una fada de la Majòrica, no? Sí. Sí. A la Sí, sí. pel·lícula sí que surt la Lala una miqueta. És a dir, a veure, com que és una sèrie, a la pel·lícula no surt gaire, és a dir, no us faré spoilers, ja la veureu. A nosaltres a l'equip ens ha agradat bastant. Mhm. Bones, no sé qui acaba d'entrar. He sentit un soroll, Sí, sí. ha entrat algú. Només falta la meva Pitiqui. companya. Ah, això vol dir que ha entrat algú. Vale, jo és Sí. que no... Sé poca cosa d'això, Tranquil·la. del Discord. Suposo que ara vale, sí, ara ve la meva companya, la Neus. Ahà. Quan vinguis ja començarem. Doncs. Mhm. Doncs això, estem preparant uns sortets també per el dia de la pel·lícula i tot, és a dir, estem intentant fer un event així guai. Per cert, com et dius? Jo em dic Ian, Ian. sí, Ah, vale. Ian, molt de gust. igualment. I doncs això, Gràcies. que no sé si ho he dit, moltes gràcies per accedir a venir a fer l'entrevista. Jo tinc una floreta, no sé on és, no sé si la tinc per aquí. Tenia una floreta que me la va regalar la Núria Trifol, bueno, ens la va regalar cadascuna de nosaltres, ens va regalar el nostre personatge Nino Petitet. Ai, que bonic. I, bueno, Nino, no, té un nom. I la meva està en una trona. És un bebè, és la floreta bebè en una Sí, trona. d'acord, ja sé quines Ara dius. no sé, jo sé que vaig fer neteja. No, tirar-la, no la vaig llançar, És sagrada per a mi. I la vaig, no sé si la tinc per aquí, no sé. I en un sopar, quan va acabar la sèrie, vam fer un sopar Mhm. per això, quan acabava, abans ho fèiem això. Quan acabava una sèrie fèiem un sopar, Sí, no? Perquè havíem estat juntes, no sé què, i jijiji, jujuju. sí. I la Núria Trifol, que feia un personatge, no recordo el nom, La Momoko, em sembla, que era la Núria vale, Trifol. segurament. Ens va regalar cadascuna el nostre personatge. Que Mira. bonic. Sí. És de les sèries que més m'ha agradat, perquè a mi l'anime hi ha sèries que no les entenc, saps? Sí, El guió japonès em costa de pillar, per dir d'alguna manera. Inclús els directors també, no? De què va això? Ui, és molt rara, no sé què, vale. La màgica d'Oremi encara, però hi ha algunes que dius, ai, no la pillo. ja. És que, a veure, a mi el que passa amb la Màgica de Remi és que, és a dir, tu la pots veure quan ets un crio, una criatura, i t'agrada, doncs bruixes, que bonic tot, però també, és a dir, també tracta temes més profuns que també els pots Sí. veure quan és més gran, és a dir, és això el que m'agrada a mi. Mm. Mhm.
Té el seu caràcter, Sí. És molt floreta, degut, suposo que per això li van posar aquest nom, perquè l'original és Hana, no? Sí, però Hana és flor en japonès. Ah, Ho vaig estar buscant també. otra cosa que he aprendido. Vale, floreta, li queda bé el nom. Sí, De fet, jo tinc un personatge que faig, sí, No, no la faig. nina influencer. la Nina Influencer, sí, això, que em disfressa, bueno, al carrer no, i es diu Floreta. Però no sé, em va agradar el nom i mira. Hola, Neus. Soc la... Hola. Sí, ara sí. Aquestes novel·les comencen quan les noies tenen 15 anys per fer-ne 16 i acaba quan tenen 20 i pocs anys, d'acord? Ara en sentir que les noies de la Màgica Doremi, la Doremi, la Hazuki, l'Aiko, la Floreta, totes tindrien 16 anys, què has pensat d'elles? Què t'ha passat pel cap? Home, en aquesta edat es fan moltes bestieses, vull dir que la sèrie cogerà efervescència, vull dir, no? Que en aquestes edats, bueno, jo no, jo era molt floreta, la veritat és que ja m'anava el personatge. No, que en aquesta edat, no? Els hi passarà de tot, que si s'enamoraran de fulanito, de zetanito, que si tal... No, suposo, no sé, que no l'he vist. Què creus que li passarà en el futur a les noies? És a dir, com creus que seran de grans? O la Floreta, per exemple, com creus que serà de gran? La Com serà? Floreta. La Floreta serà una revolucionària i voldrà canviar el món, com jo, que vull canviar el món perquè està podrit. Ben bé. I jo crec que serà una revolucionària i voldrà canviar el món en el bon sentit. Vull dir que les injustícies... Bueno, això, que voldrà canviar el món, que serà revolucionària. No sé, suposo. No, doncs no vas tan mal encaminada. Com van ser les audicions per la Floreta? No, el doblatge... Bueno, ara, ja des de fa temps, però ara amb el confinament... amb la pandèmia encara més. Doncs ho fem d'un en un. Però abans ens reuníem totes, o gairebé totes les que hi cabien davant del faristol amb el micro i doblàvem totes alhora. Vull dir, era ponerse así de lado para no molestar, no? Perquè, clar, totes no es podien posar i doblar així de costat la companya, posar-se... No, ens ho passàvem molt bé, la veritat. I va haver molt de companyerisme i va ser molt maco. Vols dir un càsting? Sí, això. No perquè... A veure, jo com que feia la Lala, que era un personatge que no era de les protes, les altres no ho sé. Jo crec que no, que van pensar directament aquesta actriu de doblatge farà aquesta, l'altra. La directora, Enriqueta Linares, per cert, va escollir a cadascuna, jo crec que seria així, no hi va haver càsting, suposo, A mi no, per què? Perquè a mi sempre m'agafava per fer coses sueltes, que no eren personatges així importants. Però mira, me salió bien, perquè després la Floreta va agafar protagonisme i diu, ala, em vaig quedar amb la Floreta i la Lala. Que no es podien doblar dos personatges. Una que feia... Si feies un personatge, no podies fer un altre. Però com que jo ja havia fet l'altre, me quedé con las dos. Bueno, la Lala sortia poquet, Però bueno, tenia que haver doblat un altre, però bueno, ho vaig doblar jo. El que s'hauria d'aconseguir és que aquesta pel·li, bueno, ja sé que la meva no surt, però és igual, per les companyes, i si surt la Lala, doncs mira, que es doblés, que fos un 35, com va passar amb altres, no sé, Bola de Drac o el que sigui. No sé si va ser un 35 mil·límetres vol dir una pel·lícula de cine, i que es doble en català, no? Estaria bé. Estaria genial. És que... A veure, sí, nosaltres abans de tenir Twitter només teníem el meu compte a Instagram, és a dir, el que l'hem parlat amb tu i tot, i una noia ens va demanar que si podia, perquè vam subtitular el primer tràiler de la pel·lícula, que és quan vam començar a subtitular coses, i ens va demanar que si el volia penjar a Twitter, i la pròpia Eva Llutz li va arribar aquest tràiler i va retuitejar-lo, i diguéssim, va dir que sí, que estaria bé doblar-lo amb les veus originals. Ella ho va arribar a dir, però no sé... A veure, que certament hi ha possibilitats perquè ha guanyat un premi, el Mainichi Film Awards, em sembla que es diu, i totes les pel·lis dels últims anys que han guanyat aquest premi les han arribat a llicenciar a Espanya, és a dir, així que jo no sé si l'agafés potser Selectavision, potser també faria el doblatge en català.
però caldria veure. Per això nosaltres de moment estem subtitulant. Si arriba un moment en què la doblen oficialment, doncs no ho podríem seguir fent. És a dir, ho deixarem estar. Però de moment clar, ho estem provant això i no. això. Molt Sí, bé. sí. Nosaltres, quan som petits, no podem créixer de cop i volta, però la flor ho va fer. Quan et van dir que ara tindries que començar a donar-li la veu a una flor més gran, a una flor que anés a sisè de primària, vas tenir alguna cosa en compte? No, perquè jo ja estava acostumada a doblar nenes. Vaig començar doblant l'ara... Bueno, vaig començar, no, un any abans havia començat en castellà fent altres sèries per Antena 3 i tal. Però portava un any quan vaig començar a doblar l'Arare, que ja l'havien doblat altres companyes meves, això ho haig de dir, que no es queixin les companyes i es pensin que jo dic que sóc l'única Arare, no, jo l'Arare, parlant, faig un incís, la vaig doblar a partir de l'episodi 90. Hi va haver una substitució, millor que no parlar de l'assumpte, ja anys després, o molt temps després, vaig saber el motiu pel qual va marxar l'anterior actriu i bueno, amb tota la meva bona fe la vaig substituir i 3 companyes més també van substituir altres 3 personatges. I jo llavors, bueno, ja tenia pràctica quan vaig fer quan vaig fer la Floreta ja portava jo gairebé 20 anys a la professió, ja estava... Bueno, ja havia fet moltes nenes en anime jo, en castellà, en català i... En castellà i català i prou, ja està. Per això dic que, bueno, em vaig adaptar a el que sentia a l'original, que és el que s'ha de fer, i vaig gaudir molt de la Floreta, em va agradar molt doblar la Floreta. Sí, no sé com es diu, ho volia dir en català, és patosilla, bueno, això és castellà, sí, algo així, i és innocent, però també té el seu caràcter, vull dir, és... No sé, la veritat és que em sentia identificada amb la Floreta, jo. Sí. Com era la teva vida quan tenies 16 o 17 anys? Ui, 16-17 anys. Ja t'he dit que jo era molt Floreta. La meva vida, 16, amb 17... Amb 17 ja tenia nòvio, però... No sé, era molt somiadora. Jo crec que l'Anna Maria Camp somiadora no s'ha anat, no m'ha deixat. Vull dir que continuo sent somiadora, és molt somiadora. Somiava amb el príncep blau, somiava fer ajudar la gent, vull dir, a canviar el món, no sé, però no feia res. Vull dir, tenia baixa autoestima des de petita. I per X razones tenia baixa autoestima i l'he anat recuperant doblant. És a dir, a mi la feina aquesta d'actriu de doblatge m'ha fet de teràpia de fons, totalment. Ara, piano, vull dir, ha anat passant temps però vull dir, l'essència de la Anna Maria Camps de 17 anys no l'he perdut, Segueixo sent somiadora i sempre estic pensant en projectes, però sempre necessito ajuda. Jo sola no, necessito ajuda. I projectes, ja la podia fer això, l'altre. Amb la Floreta, aquest personatge que jo em disfresso i tal, també, bueno, vaig fer de voluntària en un asil i anava per les plantes a visitar els avis, veia jo que els avis els hi agradava, no?, la gran majoria, que anés la Floreta a visitar-los amb aquests tirabuixons, i la veu així, semblant a la Floreta, i no sé, jo ja dic que em sento identificada amb la Floreta, era molt així, jo també, sí, molt somiadora i molt sapastre, sí, també, no, em sento molt, molt identificada, sí. Per tu quina mena d'obra és La Màgica d'Orremi? Quina mena de sèrie, és a dir, què és per a tu La Màgica d'Orremi? Què és? Bueno, ja et dic que a mi em va agradar molt doblar aquesta sèrie. I penso que és una de les millors sèries que he doblat. A veure, d'aquí ja agafaré del que m'has dit abans per posar-ho, que t'estic fent repetir el mateix 2 cops.
No, perquè... No, jo crec que no, però... Sí, què és per mi? Bueno, em va agradar doblar-la, sí. Bueno, em va agradar doblar la Lala, però quan va arribar la Floreta ja... Ui, em va agradar molt doblar la Floreta. Ho dic de debò, vull dir, no ho dic perquè, mira, ara, no sé, els hi diré això perquè estiguin contents. No, és que us ho juro, em va agradar molt doblar la Floreta. De fet, mira, el personatge que faig jo li vaig posar Floreta, vull dir, per alguna cosa és. Sí, m'agrada el dibuix, m'agrada la seva forma de ser, m'agrada fer-la, vull dir... I tinc bons records del companyerisme, totes juntes, doblant... Va ser maco. Ara no es pot fer això. Bueno, ja fa temps que ho doblem d'una en una, Una en una o una en un. O sigui, home, dona. I no és això, no per la pandèmia, ja ho fèiem darrerament. Però interactuar amb els altres, home, a vegades eren massa. Allò que dius, a ver cómo me pongo, me cuelgo de la lámpara i poso així, perquè vamos. Així, et poses així, que et deixo lloc, sí, tranquil·la, i allà de costat. Però era maco, estava bé. I després, quan estàvem a fora de la sala, parlàvem de les nostres coses, i, bueno, va ser maco, sí, la veritat. Tinc bon record. Contant que això és per posar-ho al final de la novel·la, podries deixar-li un missatge als lectors? Com a Floreta? Bueno, com a Floreta, com a tu, com tu vulguis. Com a jo. Bueno, espero que gaudiu molt de les novel·les. Jo no sabia que hi havia novel·les d'això. Pensava que existia la sèrie i ja està, novel·la. Bueno, sí, va ser un manga, no? Les novel·les són manga. Bueno, ara t'ho explicarem. O no? Ara t'ho explicarem perquè és molt curiós. Bueno, novel·les manga, el que m'has dit, i de la sèrie. I que, bueno, que gaudiu, que m'agrada que gaudiu. Bueno, cadascú tindrà els seus personatges preferits, però del meu personatge, perquè la veritat, jo també el vaig gaudir i bueno, això, que és maco que llegiu, no tanta tele i tanto mòbil, sinó que llegiu, que està molt bé. I la Floret, no sé si em surt la veu de la Floreta, perquè ja fa anys que no la doblo. Ai, senyor, he dit alguna cosa malament? Oh! L'he dit una cosa malament. L'he dit alguna cosa malament, ha sonat igual, a la Floreta. Ah, sí? Oh, menys mal. Perquè a vegades em diuen, fes la veu de l'Arare, i jo dic, oi, em sembla que he fet la veu de la Floreta, i ara què? Oh, perquè quan jo vaig començar a doblar l'Arare, què va passar? Clar, jo no tenia la veu entrenada, i la tenia com més amagada, la veu, i la feia com no timbrava. Bueno, ja no sé. I clar, ara sí, i dic, m'hauré de frenar per doblar l'Arare, per fer àudios de l'Arare. Amb la Floreta és diferent, perquè ja estava entrenada de veu, però per això dic, a vegades no sé si doblo si faig de Floreta fas d'Arare. Bueno, quan tingui nous episodis, no sé, nous episodis vindran, no, perquè ja va acabar. Va tenir un final o no? Sí. Ara et faig la pregunta jo a tu. Sí, va acabar que van tornar, les noies van decidir no ser bruixes, menys la Floreta, perquè ja sí que era una bruixa de sang, i va tornar al món de les bruixes per arribar a ser reina. I ara, si vols, bueno, què és el que dius? A veure, lo del manga, això és un tema una mica curiós. Molts animes estan basats en un manga. En el cas de la Doremi no va ser així. Van fer 4 tomos d'un manga mentre feien la sèrie i no tenen gaire que veure, és a dir, se van canviar moltes coses. Per exemple, la Floreta la van canviar per un nadó, un noi, un bebè noi. Molt estrany. És que a més, visualment, és molt maco el dibuix. L'estil de la Màgica Doremi és molt bonic, per això el manga és una mica més diferent. És molt bonic, sí, per això. És que, clar, jo al ser dona... al ser noia... Jo soc noia encara que per fora tingui 55, no m'importaria l'any, però jo per dins soc molt jove. La Lara era molt bona, també. Sí. Así tan petitoneta, con su cucurucho aquí. De alt. No. Clar, perquè a més així, sense pintar i tot això. I falten detalls, clar. Sí. I és a dir, ja t'ho dic, la Floreta no sé per què van agafar i en lloc de fer la Floreta van fer com un noi, que és molt estrany. I què representa que és aquest noi? No sé, és que no la gent diu que no té... No, bueno, si va durar poc el manga,
Va ser per això, em sembla a mi. Mira, aquí, Ostres. 46. És a dir, no m'acordo ni com es deia. Aquí surt el noi, aquí. A baix a la dreta. És a dir, era com un àngel amb Valer i tot. No ho sé, molt estrany. I n'hi havia un munt, em sembla. No ho sé. Van fer una cosa molt estranya. Sí, sí. Doncs no ho sé. Ja veus. Algú té alguna pregunta que vulgui fer? Ja que sou bastanta gent. És a dir, ara parleu si voleu. Nino. Neus està Ostres. silenciada, Ara, ja està. No. Ara. A veure, la meva pregunta és, bueno, ja com has dit abans, durant el doblatge i així, us vau anar coneguent unes a les altres, fins i tot vau parlar tipus més com en plan companyes o fins i tot amigues, i és, continueu mantinguent alguna espècie de contacte o ja cadascú va anar fent la seva vida? Cadascú fa la seva vida, sí. Bueno, això passa molt en doblatge. Bueno, a no ser que a vegades, potser amb algunes sí que tens... Jo tinc, amb diverses companyes, tinc contacte per mòbil, ens truquem, quedem de tant en tant, o jo què sé, o ens trobem en algun estudi, sí. Amb elles, no, cadascú... Bueno, ens trobàvem en altres estudis, quan ens podíem trobar, perquè ara, a vegades sí que coincideixen amb algun company, però és més difícil, no?, amb això d'anar en compte amb això de la pandèmia i tal. Però no, cadascú va fer la seva vida i cadascú ha portat una vida diferent. No sé. La Lala també em sento identificada, perquè a la professió molta gent em diu fada. Perquè sempre quan... Bueno, ara no es pot fer perquè hi ha poca feina, però a vegades algú que no té molta feina, que tenim molta relació, o bueno, gent que comença i tal, doncs mira, vés aquí de part meva, vés aquí, vés allà. I faig aquestes coses, no? Però mira. I sí, ja està. Què més? Una escena de Màgica de Remy que t'hagi agradat. Ostres. Una de les preguntes. No sé, no me'n recordo. No me'n recordo, no, perquè van ser... No sé, a vegades veig coses que jo he doblat i dic, no me'n recordo de res. Però com és possible? Deu ser l'edat o què deu ser? Perquè no me'n recordo. A veure, també t'ho dic, sí que la Floreta no surt des del primer episodi, però en total hi ha 214. És a dir, com a per recordar-se de tot el que s'ha doblat. Bueno, només me'n recordo quan la Floreta era bebè i plorava molt. Sí. No? I jo tenia una pregunta sobre això. Sí. De la Floreta quan era bebè també la doblaves, no? O sigui, Sí, vas doblar-la tant de bebè com d'adulta. S'ho he preguntat jo abans. Vale. Perquè hi havia un ending que m'ha semblat com que la veu així com de la Floreta pues, era com la que feia la Doremi, però devia ser tipus només l'ending. No. La Floreta la vaig començar... Jo vaig començar a doblar la Lala i com la Lala sortia molt poquet, no era de les protes, sortia molt poquet. I llavors, si sortia alguna cosa suelta, la doblava jo, no? Algú que no fos un personatge principal. I què va passar? Pues, ai, mira, surt un bebè. Va dir la directora, surt un bebè. Fes-la tu, Ana Maria. I vaig començar a doblar el bebè. Però el bebè va agafar el protagonisme i mira, i al final acabé doblando les dos. El bebè, que era la Floreta, i la Floreta de gran, i la Lala. Sí, sí. Doncs és que això vam tenir nosaltres dos, el debat aquest l'altre dia, perquè no ho sabia la Neus i jo. Doncs no sé... L'últim personatge que he doblat, m'han preguntat aquí. Zarego 14. O no, si és Zarego o és Zarego o lo que sea. Ah, no, Zarego. He arribat tard, no sé si heu preguntat l'últim personatge que he doblat. Ah, l'últim personatge que he doblat. D'anime seria Yokai Watch, la Katie. A Yokai Watch, la Katie. En castellà? Sí, en castellà. De tots? I ja està, si és que ja no m'agafen per anime. Ja fa anys que no doblo anime, no perquè no vulgui, sinó perquè els directors ja no pensen en mi. També t'he dit que és que no es dobla tant anime últimament, és a dir, ara només no doblen pel·lícules sueltes. Sí, també és veritat. Però ni això, Ja. Ni això. Està havent bastanta crítica en tot això. Sí. Doncs, Ana Maria, de tots els animes que has doblat,
quins t'ha agradat més? Arare o quins? L'Arari m'ha agradat doblar-la. I la Floreta. Anime que he doblat... He doblat molt en castellà. Havia una sèrie que es deia Aoi. Aoi. I és que no recordo els títols. Després estava la Sakura... Vas doblar a Sakura Caçadora de Cartes? Sí, feia un personatge. Havia una tal Neptú. És Sakura, això? O és una altra? Doncs Perquè hi ha una altra sèrie que és paral·lela a aquesta. ¿De Sailor Moon? Sailor Moon, esto. ¿Eras Neptuno? Neptuno, sí, Neptú, en català. Eres Sí. la marinera Neptú? Era això mateix? Ostres. Acabo de morir, Ana La María. marinera Neptú, amb els cabells Acabo de lila. morir. Mira, Bueno, això no ho espera. sabia. Espera, que vaig fer la Neptú, però després anaven afegint personatges i m'anaven donant altres personatges. Doncs una noia I perquè que s'és una em va molt dir que la vaig doblar jo, si no, no me'n recordo. També vas gravar a Love Hina, la Mutsumi. Sí, me sona. Sí. A veure què tal. Ah, doblatge en català. Ah, vale. Y precisamente me cogen la foto más fea, vale. Muy bien, muchas gracias. Ah, la Fin. Ay, aquesta també em va agradar fer-la. Espera, espera. Vayamos por partes. Sí, vale, la Fin. Ah, vale, vale, la Marmel. On posa Kakarazu, Horri el monstret, vaig fer una espècie de caramel. Sí, tenia forma de caramel i es deia Marmel. Em sentiu? Sí, Ah, vale. La Fin Fish era un àngel demonio. l'àngel, o sigui, has fet dos àngels, has fet dos fadetes, era com una fada, no? O no era un Sí, àngel? però després es torna dolenta. Bueno, que en realitat era dolenta i tal. La Tomo de la sèrie Azuki, me'n recordo, sí, també em va agradar molt. Ai, la Fifi, ja me'n recordo de la Fifi. Sí, ara me'n Maria. recordo. La Keimi. Sí, digues. Si te proposessin per doblar un personatge de Bola de Drac, ho acceptaries? Oi, quines preguntes? Clar que acceptaria, però tu creus que pensaran en mi? Ai, no ho sé. Jo crec que sí, home. Tant de bo. Però Sí, el que darrerament... passa és que ara no està anant penso. una mica malament el del doblatge, pel que diuen. Bueno, sí, no estaria malament. Estic veient tot el que... tot el que posa soldat. Tot el que he doblat. Hi ha algunes que me'n recordo, d'altres que no me'n recordo tant. Sí, i de Bola de Drac, sí que vaig doblar aquesta. La senyora Ampulosa, aquesta. Sí, sí, me'n recordo. I... Sí, sí. Chizuru. Sí. Sí. No sé, m'ho he passat molt bé, la veritat. Doblant tot això. No sabia que tenia tota aquesta fitxa. Diré que em canviïn la foto perquè estoy horrorosa. Bé, la foto d'Instagram està millor i mira que aquesta té més d'un any, 2 anys, però la foto d'Instagram és de fa poquet. Oh. Diré, canviem la foto, sisplau. Bueno. No sé si voleu que veiem algun episodi Oh. que en aquest Sí, surt. sí. Doncs per mi sí, com vulgueu. Oh. A vegades m'he trobat al YouTube. He vist algun episodi Sí. de la Floreta, m'he buscat. Això, voleu veure un episodi, doncs, que l'acabo de descarregar? Amor i justícia, Sí. som les bruixes Ranger. Per mi sí. Hola, se ve todos los trastos de mi... ¿Qué pasa? Mira, la Floreta se ha vuelto, tío. La Floreta se hace trans. Y se ha vuelto un tío. Se me ve la camiseta que la dejaba allí porque me cambió la camiseta. Me cambié la samarreta! Això mateix. I ara, en teoria... Això mateix, perfecte. Se ve. Ara es posarà en català. Vale. Espera que li dono més volum. Ai, no sé què he fet. Aquí. Ara. Que Per això el veiem tots junts. Me hace ilusión. ¿Qué? ¿Qué has dicho? Nunca la había visto en catalán y me ha hecho mucha ilusión. Pues mira,
Ella és de Ceuta, però el marit és català. A mí, no, es que no tengo puesta la cámara. Ah, vale. Y aparte estoy con unas pintas como para que me vea. Aquí pone Dodo, Laura i ja està, són 4. I falta la Neus, no? No, Estic aquí jo, no però és perquè no es veu tot si ho tens aquí. Ala, per marrano. Les llaunes buides s'han de llançar a les papereres! Quin protagonisme tenia aquí, Ostres. També em recordava la cançó aquesta que cantava abans. No sé què, dels 80... Algú aturi l'escola, sisplau! Se m'ha acabat l'energia, ja no em puc convertir en la comandant Flor. Oh. Sense l'Ompo no et podem Pobra. donar energia, Floreta. Us imagineu que es presentés l'Ompo de sobte? Ei! Oh, molt bé, no? Havia un paquet misteriós a la casa Majo. Quina il·lusió veure el capítol amb la Floreta aquí. Sí, molt bé. Ostres, quins temps. Sí, no? Sí, molt bé, m'ha encantat. Et porta records No ho veure fas- coses així? No ho feia tan malament. No. No, hi ha coses que sí que... No, de la Floreta estic contenta. Hi ha coses que dius que no estava tan contenta, però de la Floreta sí, perquè vaig gaudir molt, a més. Sí. Doncs ara... Molt bé, per la Floreta. Els moments en què l'Ala conversava amb la Floreta, com ho feies? O sigui, és com... En una altra pista, en 2 pistes diferents. Gravava primer la Lala i després la Floreta o al revés. Sí. És que no es nota, o sigui, semblen veus completament diferents. Sí, Està molt bé. El rang de veus que pots fer és que és impressionant, la veritat. I de chaval, ¿qué pasa, colega? Bueno, en castellano i en català també, puc fer així de noi. És que, I ostres, de nen més petit. I de Floreta! La del nen petit em sona d'alguna sèrie. Segur. ostres. És que I de noia... Ara ja puc doblar dones. Mira, veus? Llavors em costava més fer dones, però ara, clar, ja tinc una edat. I per escoltar l'episodi, sabries fer la veu de la Lala? Em sembla que és aquesta, la veu de la Lala, no? Una cosa així? Sí, és així. Ostres. Ho ha clavat. Sí. Vale. I bueno, he tingut la referència d'abans, també, que dius... Sí, perquè era veu de noia, sí. I s'emprenyava també, una fada que... Sí, també los tenia bien puestos. Sí. Però un altre dia ja sé quin episodi posar, un que surt la Lala. Bueno, doncs, encantada d'haver estat amb vosaltres, de compartir un episodi que sortia molt la Floreta, que moltes gràcies, que estic emocionadíssima, que, sí, mira, ara em venen ganes de plorar, serà possible? Oh, que Floreta, sisplau. Bueno, això, que m'ha agradat molt. Moltes gràcies per tot. Moltes gràcies a tu per venir. Moltes gràcies a tu. I doncs Ja això, veus. ja quan acabem la pel·lícula ja t'avisaré a veure si pots parlar amb la resta. Vale, Doncs jo encantada. genial, moltes gràcies Tant de a bo tothom per doblessin la venir. pel·lícula en català. Sí, Sí, no surt la Floreta, però bueno, tant de bo la doblin per les meves companyes. I si la Lala surt, doncs ja, algo és algo. Moltes gràcies per venir, diu. sí. A vosaltres també, Ah. a tothom que hagi vingut i que hagi estat aquí. Doncs això, ja editaré el vídeo, aunque tardi una Bueno, mica. m'agrada molt, Anna Maria. Ai, gràcies, Espero Laura. que aviat ens tornem a trobar per aquí. A veure, tant de bo. I un dia en I tant, directe. i tant. Anem a prendre un refresc. Sí, home, i Ens tenim tant, per i tant. WhatsApp. Ens tenim per WhatsApp. I tant, i tant. Laura, potser coincidim per Palamós. Sí, i tant. A veure quan treguin el confinament aquest. Els Ai, sí. Bueno, faré... Bueno, si no podeu anar, perquè serà a Badalona, el dia 23, el dia de Sant Clar. Jordi. A Badalona, com es diu? El màgic no sé què. Ai, no me'n recordo ara. Bueno, ho he penjat a l'Instagram. ¿Qué dius a Badalona? Sí, Que jo soc de ja Badalona. l'he Ai, vist. Dios mío. Bueno, espera, ara us ho dic, un moment. Bueno, si no marxeu. Espera. Tenia aquí el d'això. El màgic... Espera, que no he anat mai, ara no me'n recordo. Oh, i la memòria. A veure, el màgic... Sí, ja vi Aquí. la publicació. Sí, ja ho penjaré...
al carrer de la Concòrdia, Centre Comercial Màgic Badalona. El divendres 23 d'abril a les 18 hores, de 18 a 19:30. El Màgic Badalona. Que guai. Heu sentit? Us ho passaria, però no sé fer-ho. Tranquil·la que ja ho penjo jo a l'Instagram ara mateix. Comparteixo la història. Sí, penja-ho tu. Comparteixo la història. Sessió de signatures Arale i Vegeta, Coneixeu el Vegeta? Sí. El Joan Sanz és molt amic meu. Doncs signarem... Ja me n'ha parlat molt de tu, també, quan parlo amb ell. Ah, sí? Sí. Qui ets? Soc la Laura. Ah, la Laura, sí. Vamos. Sí. Bueno, doncs res, moltes gràcies per tot. tot. Tancar... Qui sigui de Badalona, que estigui a prop, perquè clar, com que no ens deixen sortir de comarca, doncs... Bueno, nosaltres sí que podrem. Bueno, necessitem un certificat, no sé si ens ho faran. Bueno, suposo que sí, clar. Quan no hi hagi... Quan treguin el confinament i torneu a fer mesaments, ja vindrem. Clar, però bueno, la que ha dit qui era la que era de Badalona? La Dodo. Dodo, vius a Badalona, doncs pots anar, no? Sí, aniré. Ah, doncs allà ens coneixerem, Que però guai. digue'm qui ets. La Dodo i jo, la Dodo, Sí, és que- la meva memòria. Discord l'altre dia... Ah, vale, sí. Vale. Allà ens veurem. Bueno, Doncs, una abraçada a tots i ja parlarem. igualment, petonets. Adéu. Pues vinga, fins allà. Adéu. Adéu. Gràcies, Adéu. Adéu. 子供の頃、ほんまに魔法があるんじゃ思いよった。私は魔法で友達を作ろうとしたことあったな。空も飛べるって信じてた。